dia, a les 3 del matí, se m'encén la bombeta de recuperar una vella idea de música poemes, vale? I recordo que m'ho vaig passar amb el Roger en aquella època, vale? Tenia una que estava començada però no estava acabada, i bueno, vaig començar a donar-li voltes. Era una mica estrany, lo de tenir Salvat Papasseit tocar per rumbes i una mica flamencat, però tenia un timbre aquesta cançó hipnotitzada. La casa que vull, que la mar la vegi, uns arbres en fruit, que me la festegin, que hi dugui un camí, lluent de rosada, no molt lluny dels pins, que la pluja maina, per sempre que el repòs, que la lluna hi vingui, i que em surti el sol, que el bon dia em digui. Sí, nosaltres tenim un projecte musical paral·lel a la Rumbesia, que toquem rumbes, ja fa un any que funciona, estem tocant en bars, és un projecte més fiestero que la Rumbesia, i també el Rumbaraoke, que és un karaoke amb música, només música de rumba, i és amb música en viu. El públic surt a cantar la rumba i nosaltres la tenim. És a la vida o és el vi, el vi, el vi de la carena. Un lliri blau, color de cel, divina, vina, però no passis un veí de taranyina. Un lliri blau, color de cel, divina, vina, però no passis un veí de taranyina. En fi, és el vi, color de cel, d'un veí. Li envio un missatge al Jordi a les 3 del matí i l'endemà el Jordi em truca dient-me que li encanta la idea. Vale, fem una primera trobada per poder veure quin color pot tenir el tema. Vale, fem un vermut, fem un assaig sense públic i feia un solet al pati i vam recuperar una versió d'un poema de fa 20 anys. Vam intentar continuar tots dos, però era difícil. Vinyes verdes vora el mar, ara que el vent no remuga. Veu més verdes i encant, teniu la fulla poruga. Vinyes verdes vora el mar, vinyes verdes vora el mar. El procés creatiu funciona així. El José agafa la batuta normalment i crea el tema. Quan el té creat, té la idea, me l'envia per WhatsApp i llavors jo l'escolto, passo moltes hores al cotxe i l'escolto bastantes vegades, i llavors de seguida que podem ens trobem i comencem a retocar coses. Sempre hi ha coses a retocar i fem, bueno, jo li dic això m'agrada, no m'agrada, i ho anem canviant i és així, el procés és aquest. Barri amunt i barri avall. Poesies que ja coneixíem, o que ens han passat els amics. Un cop que hem visualitzat la idea d'aquest projecte, hem posat l'energia cap allà. I cada vegada que veiem un poema que ens agradava, ja veiem si es podia musicar o no. Ha estat divertit. No s'escorreu, quina pluja més fina, que la pluja ja ve del teu son, ja dues perles a la taranyina, quina conversa. La lluna i la font, no sents cor meu, quina pluja més fina. No sents cor meu, quina pluja més fina. El poema La remor que se sent, de Miquel Martí Pol,
Jo me'l vaig aprendre fa molts anys perquè un grup punky del Priorat el tocaven en versió punky i a mi m'agradava molt, la vaig aprendre a tocar amb la guitarra i cantant. Va ser la primera cançó que vaig aprendre a cantar tocant i d'allà me la sabia de memòria, li vaig ensenyar al José i ell la va transformar en una rumba, que és el que ha quedat. Aquesta remor que està sent nota.